Hola i benvinguts a Dijous Notícies, on els acostarem tot allò que ha passat al llarg dels últims dies. El comerç local va protagonitzar l'actualitat durant el cap de setmana i a ell dedicarem la primera part de l'informatiu. Dissabte s'inaugurava una nova edició d'una fira que vol donar visibilitat a tots els comerços associats de la Pobla. El passat cap de setmana tornava la Fira del Comerç. A les 11:30 del dissabte es donava per inaugurada la fira. Començava el moment d'oferir la millor cara de cada comerç a cada un dels visitants. Era la regidora de Comerç, Rosana Marín, l'encarregada de donar la benvinguda a tots els participants. Aquest any hem tingut un gran èxit de participació, tinguem 55 casetes ja ocupades, però en llista d'espera perquè hi havia moltíssima gent que volia participar en aquesta fira. La idea és que aquest any dupliquem els visitants de l'any passat. L'any passat tenien 4.600 visitants i ara quan m'he arribat a la caseta ja n'hi havia vora 450, o sigui que la previsió és bona. Jo crec que al final la gent del poble respon i sobretot, el més important, la gent del poble compra en el comerç local. Amb l'acte de la inauguració donava inici un extens programa d'actes durant tot el cap de setmana. Associacions i comerços han anat de la mà per oferir 2 dies de comerç i entreteniment. No sols és una fira de comerç, sinó que a més també han fet moltes activitats perquè la gent del poble s'arrime i conega el producte de primera mà de lo que ells fan. Entonces n'hi ha des d'activitats deportives fins a activitats de manualitats i qualsevol cosa per als xiquets. Una edició més, l'Associació de Comerciants ha tornat a omplir totes les casetes. La Fira del Comerç de la Pobla és ja un referent al Camp de Túria i són molts els que volen participar. La veritat que enguany ha sigut tot un èxit perquè caben 55 carpes, ha sigut el màxim, s'ha quedat gent sense poder exposar, de fet hi ha gent de fora que vol vindre ja a la Fira de la Pobla perquè ja se coneix i ja és una fira que sona a l'exterior i que volen vindre, però clar, nosaltres sempre donem preferència als comerços associats de la població perquè puguen tant fer-se publicitat en la fira com vendre en aquesta fira. Una fira que és més completa amb la participació de diferents associacions culturals i festives del poble. Ells són els encarregats de complementar el programa d'actes. Això va ser l'èxit fa 2 anys que anem ja portant-lo, que és apoyar-nos en les associacions. A canvi de que nosaltres deixem carpes així en la fira per a ells captar més associats, ells ens ajuden, fan balls, fan activitats, fan actuacions. La veritat és que donen una amenitat molt més gran a la fira i pràcticament a cost zero. Aquestes iniciatives per promocionar el comerç local són recolzades per tots. L'impacte econòmic de comprar al poble beneficia directament en moltes famílies i genera riquesa. Des del Partit Socialista apoyem totes aquestes iniciatives perquè ens pareix que més avui en dia n'hi ha que potenciar el comerç local, n'hi ha que ajudar als comerços, n'hi ha que comprar en la pobla perquè és el to de l'economia i avui estem així per ajudar al comerç, per visitar tots els comerços que hi ha en la fira i apoyar 100% totes aquestes iniciatives en la pobla. L'alcaldessa donava per inaugurada oficialment la fira, destacant l'esforç del Xicoté Comerç per superar-se dia a dia. Tots sabem que el Xicoté Comerç és important, el que han dit tant Vicent com Rosana de comprar en el comerç local és important i avui més que mai perquè ajudem a totes les famílies del nostre poble que a més poden generar treball en aquests xicotets comerç. Per tant, jo crec que no és qüestió de ser egoistes, sinó de mirar per les famílies que tenim al costat. Cada un, si tots fem això a nivell nacional, segurament eixirem molt més ràpid de la crisi i, per supost, la Pobla va fer aquest treball. Després d'inaugurar la fira, la comitiva oficial visitava una a una totes les casetes per veure de primera mà tant els participants com els productes que oferien el públic. Aquestes fires són molt importants per als comerciants. La gran quantitat d'assistents els permet arribar a més clients potencials dels que segurament podien tindre en un cap de setmana normal. Amb la inauguració oficial es donava inici a un cap de setmana on els comerços i les associacions eren els principals protagonistes. El parc municipal va ser un autèntic mercat durant 2 dies. Dissabte i diumenge, una 50ena de comerços i empreses aprofitaren aquest esdeveniment per donar a conèixer l'oferta de la localitat. Més de 50 comerços van omplir les casetes de la Fira del Comerç els passats dies 14 i 15 de setembre. El parc municipal es va convertir per unes hores en un autèntic centre comercial a l'aire lliure. Esta fira és per als seus participants la millor manera d'oferir els seus productes i per als clients una bona possibilitat d'aprofitar-se de bones ofertes i descomptes que no es troben de normal. El catàleg de productes va ser molt ampli, des de l'última moda en ulleres de sol a la millor moda en indumentària valenciana, passant per els més selectes productes gourmet. A l'abast del client, tota l'oferta comercial del poble en pocs metres. Camisetes personalitzades,
i compra i reparació de màquines de cosir amb les que poder brodar tot el que vulguis a qualsevol tela eren els productes d'una de les casetes més grans de la fira. Nosaltres estem oferint per una part el que és el negoci nostre, que és la venda de maquinària tant domèstica com industrial de cosir. Portem Espanya, Portugal i el nord d'Àfrica i estem així exposant de cara a lo que és la Comunitat Valenciana per lo mateix. I entonces, al mateix temps, estem, que ara passarem després, oferint per tot el que és la mancomunitat ensenyança de patchwork. Els millors preus per a imprimir els teus productes, material especial per a l'embalatge i enviament de mercaderies. Tot això amb ofertes especials per ser la Fira del Comerç. Tenim dues activitats fonamentals, que és el tema d'enviaments internacionals i el tema d'impremta digital, gran formato, etc. Entonces, les ofertes han sigut un poquet en una de cada línia de negoci que tenim. Entonces tenim una oferta molt interessant, sobretot pensant en els Nadals, i és tot que és la impressió en gran formato, en pòsters fotogràfics, en lienzos en gran formato, en un 25% de descuento sobre els preus que tenim habituals en tenda. I després també pensant, encara estem en una època on molts estudiants estan fora i molta gent s'està manejant d'Espanya, Europa, etc., també tenim un 15% de descompte en tots els enviaments que siguen a la Unió Europea fins al dia 31 d'octubre. Entonces, totes les persones que estiguin interessades poden vindre, agarrar els cupons de descompte i passar-se després per tenda i contratar els productes que es facin falta. Tots els productes respectuosos amb el medi ambient cada vegada tenen més adeptes. Poder comprar-los per a fer la neteja de la llar amb ells ja és una realitat dins de l'oferta comercial del poble. Nuestra tienda se llama Ecolimpia. La idea de la tienda sobre todo es economizar y reciclar. Todos los productos son 100% naturales, son biodegradables, son más concentrados, más puros, con lo cual duran más y por eso economizamos y reciclamos porque todo el envasado es para venir a rellenar, no se tira plástico. Productes electrònics, accessoris per a l'ordinador, pendrives i les famoses tauletes electròniques. Les tendes d'informàtica també van tindre el seu espai a la fira. Tenemos todo tipo de productos informáticos, aparte de eso estamos realizando impresiones de DVD, ¿vale? Para un álbum de fotos, lo que quieras. Y en este fin de semana lo que nos queda, cualquier producto informático, ya sea desde ordenadores, tarjetas de memoria, pens... Per a qualsevol reparació o per a la necessitat d'alguna peça per al cotxe no cal anar molt lluny. Així al poble també es pot trobar tot allò que podem necessitar per a deixar el cotxe com a nou. Más información, que es otra cosa, que sepan que estamos aquí en La Pobla, que hay mucha gente que no lo sabe, y referente a material de segunda mano, que recogemos coches, damos las bajas, somos un centro autorizado de desguaces, y es más referente a eso. Y luego hacemos una oferta de que la gente del pueblo y de la asociación sobre todo tendrá un descuento referente a la pieza, porque tendrá que ir al desguace y decir, oye, que somos de La Pobla de Vallbona, vivimos aquí, y tendrán un pequeño descuento, ya que somos de aquí de La Pobla todos. Y referente a coches de segunda mano, compramos vehículos, los tasamos y damos la baja automáticamente. I què millor que després d'un esgotador dia de compres, un relaxant massatge. Una bona mostra del que en poc de temps oferirà esta futura clínica de fisioterapia. Estamos presentando nuestra empresa que aún no está abierta, ¿vale? Entonces estamos presentándonos, va a ser una clínica de fisioterapia, ortopedia y esteticien, ¿vale? Entonces aquí estamos haciendo muestras, quien quiera voluntariamente ponerse si tiene algún dolor para ver si le mejoramos, ¿vale? También estamos haciendo las plantillas de los pies para los nanos sobre todo, para ver cómo apoyan y les aconsejamos si les merecería la pena tener una plantilla o no, ¿vale? Y la esteticien vendrá esta tarde y también hará un poquito de maquillajes y tal, ¿vale? Y nada, le contamos a todo el mundo que abriremos el 16 de noviembre, que haremos una super inauguración que ya se enterará toda La Pobla. Y que mientras, hasta el 16 de noviembre, si a alguien les hace falta cualquier servicio, iremos a domicilio, ya que no tenemos local, por el mismo precio que en el local. Esta és només una xicoteta mostra del que es va poder visitar el cap de setmana. Una fira que és tot un referent gràcies a l'esforç dels comerços que cada dia lluiten per mantenir el seu xicotet negoci. Un xicotet negoci que és una de les principals bases de la nostra economia, però també la manera més còmoda, personalitzada i ràpida per a fer les nostres compres. I al voltant de tendes i empreses s'han muntat una sèrie d'activitats per promoure l'oferta esportiva i cultural de la Pobla. Nosaltres farem un recorregut per ensenyar-los tot el que ha passat.
Una vegada que la fira quedava inaugurada, donava inici un complet programa d'actes amb el que es convidava a participar a tots els veïns del poble. Les diferents associacions eren les principals encarregades de fer que tots aquells que visitaren la fira ho passaren d'allò més bé. Des del primer moment i de manera permanent durant tot el cap de setmana, els més menuts podien jugar i divertir-se als castells inflables que estigueren instal·lats a la part central de la fira. Els pares anaven de compres o en busca de la millor oferta i els xiquets podien votar i jugar fins que les forces se'ls digueren prou. La vesprada del dissabte va ser per a ballar sense parar des de primera hora fins a la nit. Els primers a omplir l'escenari van ser els membres de l'escola de hip-hop. Els diferents grups que ballen i es preparen tot l'any per a competir mostraren tot el que saben fer quan sona la seva música favorita. Ho van oferir i diguem que sí, perquè més estant a principi de curs està bé que tots els xiquets que encara no tenen activitat esportiva en la que inscriure's, que vegin un poc de l'oferta que n'hi ha. I en aquest cas nosaltres ofertem les classes de hip-hop de ball, una manera de fer esport, divertir-se, fer amics, treballar en equip, i tot això amb música que sempre pareix que te motiva un poc més. L'equip de la Devesa Monte Andrés va organitzar una exhibició de cavalls a la coberta del mercat, una activitat que va agradar tant als més majors com als més xicotets, ja que no és comú poder admirar cavalls de pura raça pels carrers de la Pobla tots els dies. Pues ahora sí, vamos a empezar con un numerito de Doma Libertad. Saco este montado y otro caballo al lado de Libertad. Y luego, a continuación, pues vamos a traer unos ponis y un par de caballos grandes para que la población, los ciudadanos puedan disfrutar del mundo del caballo. I per a tots els que després del hip-hop es van quedar amb ganes de ballar i fer esport, a partir de les 7 pogueren participar en una multitudinària classe de zumba, ritmes llatins per a divertir-se i fer esport, una classe que va fer ballar als nombrosos espectadors que es citaren a la fira a aquestes hores de la vesprada. I en diumenge, el protagonisme del matí va ser per als carretons infantils que va organitzar la Penya Taurina, una activitat que sempre desperta molt d'interès entre els més menuts. Esta és la millor manera de fer arribar al futur de la festa la cultura del bou al carrer. Nosaltres enguany hem decidit tornar a participar en la Fira del Comerç perquè som una associació que, com aquell que diu, tenim 3 anys, som molt jove, i intentem donar a conèixer altra vegada la cultura taurina de popular dels carrers en la Pobla perquè se torni a agarrar la festa i creiem que no hi ha millor manera que vindre així, exposar, explicar, per exemple, ficar així tots els ferratges que gastem, que la gent s'enganxa als bous, que li agrade, i així, com ja també queden 2 setmanetes perquè fem els nostres festejos, que vinguen, que disfruten i que si pot ser cada any millor, pues ahí estarem nosaltres donant tot. Els moments amb més visitants del cap de setmana van ser els previs a la cloenda. Sempre, aquestes últimes hores són d'assistència massiva, hora de fer balanç d'un cap de setmana molt intens on s'han superat les visites de l'edició passada. Són les 3 coses. Lo primer, donar les gràcies a l'associació, que jo crec que ha fet un treball excepcional organitzant esta fira. Segon, a tots els que han exposat, tots els comerços que, a més del dia a dia de la setmana, ha estat així treballant este cap de setmana. I en tercer lloc, donar les gràcies i sobretot l'enhorabona a tots els veïns i veïnes de la Pobla de Vallbona, perquè heu omplit este cap de setmana este parc i sobretot perquè confieu en el comerç local. Últims minuts de fira i moment de fer l'entrega dels diplomes a tots els comerços i associacions participants a la fira. Esta nova edició de la Fira del Comerç s'ha celebrat després d'una nova ruta de la tapa per els bars del poble. El premi per a la millor tapa va recaure en la cerveseria Gin. Els xiquets també van tindre el seu protagonisme a la cloenda. L'Associació de Comerciants va lliurar els premis del concurs de dibuix als 3 millors. I per últim, el moment més esperat per tots aquells que van fer la ruta de la tapa, el sorteig del creuer. Jesús Martí Pérez va ser l'afortunat que gaudirà de 5 dies de descans pel Mediterrani. Amb la foto de família, la Fira del Comerç s'acomiadava fins l'any que ve. Si la setmana passada era el torn perquè tornaren a l'escola els alumnes d'infantil i primària, esta setmana s'ha posat en marxa l'institut. Els més matiners, els alumnes de secundària, que foren els primers en començar la classe. Canvien els jocs i les activitats didàctiques a les classes per un estudi de les assignatures molt més exigent.
I és que l'educació secundària obligatòria és el pas previ al batxillerat, un moment en el que els jovens comencen a decidir el seu futur. Esta setmana ha començat als centres de la Pobla un nou curs escolar per als xiquets de l'ESO. Deixen arrere un estiu llarg amb moltes experiències viscudes. El primer dia de classe és moment per a recapitular amb els amics i contar-se tot el que han fet en l'estiu. El pati és un bon lloc per a fer això. Salir por ahí, Meida, Benidorm y ya está. I com tots els anys, el primer dia els professors donen als jovens les instruccions i les claus per a que el curs comenci i se desenvolupe de la millor manera possible. El primer dia és el dia de benvinguda, la jornada d'acollida, i ja farem una coordinació inicial tot el centre per a donar les instruccions bàsiques de funcionament del curs. Aleshores, com està organitzat per tutories, el tutor és el que està encarregat de transmetre als xiquets les instruccions bàsiques, a banda de que la documentació que necessitem, per exemple, la llista d'alumnes, hem comentat una incidència que són les assignatures optatives, tot s'ha d'aclarir així en aquesta jornada. Són les instruccions generals per començar el curs. El primer dia és també un moment per a encetar coses noves. Motxilles, estotxos i la coneguda agenda que tots els anys entrega el centre d'estudis. Sí, el disseny sí. Lo que n'hi ha dins no. ¿O sí? No, porque tienes que apuntarlos, ¿no? Tienes que apuntar ahí els deures, si no, no mola, no. Una altra cosa important per als alumnes és la distribució per cursos que el centre ha fet dels professors, perquè entre els joves sempre existeixen preferències. Els professors, ahí, más o menos, pero bé, están bé. Se han ido todos los que me gustaban. Yo el que no quiero que me toque es el de gimnasia, y me ha tocado. A ver, pues intentar cambiarme. Pero es que hay algunos que explican poco, entonces pues... No nos presta mucha atención. Unes preferències que afecten també a les assignatures, i pel que sembla, este any triomfen les ciències. Ciencias naturales, porque me gusta mucho la historia, la biología me gusta también, y hay mucho texto y me gusta leer, y yo siempre estoy por el monte y la biodiversidad está ahí. Matemàtiques. Per què? Perquè me mola fer divisions i tot això. I abans d'acabar el primer dia de curs, els estudiants fan una bella reivindicació. Que haya profesores buenos y que haya pocos exámenes y todo eso. Els jovens de l'ESO tenen per davant 9 mesos de treball i d'estudi a les classes dels centres escolars de la Pobla. I poc després d'acabar, els alumnes de secundària aplegaven els de batxillerat. El primer dia va ser curt, però com sempre, este és un dia molt especial per retrobar els amics i conèixer els mestres. Primer dia de classe a l'institut i els alumnes comencen a arribar al centre. Avui, com a excepció, entraran a les 12, però la tornada a classe obliga a canviar la rutina i, sobretot, l'hora d'alçar-se. Home, és pesat, perquè alçar-se a les 3 tots els dies i ara a les 7 és complicat. Amb l'inici de curs han de tornar a posar-li ganes i sembla que després de tantes vacances apleguen justetets. Bueno, tampoco mucha, que este verano ha sido muy bueno, pero sí, un poco de ganas de tener que ver a los amigos y siempre se tiene. I és que la tornada a classe es fa difícil, però té les seues contrapartides. El començament de classe és també moment per a les retrobades. Els amics que no s'han vist durant tot l'estiu tenen així l'ocasió per veure's de nou. Salutacions i abraçades és la principal imatge que deixa este primer dia. Molt contenta perquè feia molt de temps que no es veia, tot l'estiu, i és un plaer tornar-los a veure, una de les parts positives de tornar. I un altre clàssic d'este primer dia, veure les llistes. Només saludar-se els amics és el primer lloc on se centren les mirades. Lo típic, els professors, la classe, els companys que eren, si estaves en els amics o no. Tan important és tornar a veure els amics com saber que compartiràs amb ells les classes. El moment de mirar la llista és de tensió per veure si es té sort i els companys són els que un espera. Hem vingut per veure quines llistes ens havia tocat, perquè així per veure si anàvem juntes o no i per veure la classe i el mestre. Estem juntes igual que l'any passat, que ens tocat juntes, menys ella que va a Ciències i toca un altre grup.
I si tot està com un esperar, l'alegria es nota a les cares. Sembla que la majoria estan contents amb les llistes i els companys que tindran enguany, encara que sempre algú es queda fora. La veritat és que quan mires les llistes i veus que estàs amb els teus amics t'agrada molt, encara que ens han separat les classes aquest any i som 34 en una classe, però bueno, anirà bé. Està molt bé perquè els grups han sigut ben elegits, estem amb els companys i molt bé, estic content. Cal aprofitar estos primers minuts de la retrobada perquè aplega l'hora de tornar a classe. Són les 12 i ara és hora de pujar a les aules. Esta és la d'història i és el moment de les presentacions. Avui és el dia per conèixer el funcionament del nou curs i primer que res s'han de repartir els horaris amb els professors que tindran per cada matèria. Juli serà el seu tutor durant l'any. Els donem horari en els professors que tenen, això és el que més els agrada i és el primer que els he donat i per això estan tan entretinguts. Bé, molt bé. Volia conèixer el tutor i això, i a la classe, a veure en què anava, i molt bé. I ara que ja saben qui és el tutor i quins els professors, moment per encarar el nou curs. Ells estan a segon de batxillerat, l'últim que estaran a l'institut i un dels més importants en els seus estudis. L'objectiu està clar. Pues sacar la màxima nota per a selectivitat. Ja duen molts anys, l'any passat sobretot, dient-nos que este curs és molt important i que hem d'estudiar molt perquè decidim el nostre futur. És important perquè si no trac la nota que em fa falta per la carrera no podré entrar, així que enguany haurem d'estudiar. Sí, n'hi ha que estudiar molt des del primer dia, no com a 3 anys. Des del primer dia igual no comencen, però quasi. Avui és de presentacions, però dimarts ja hauran de posar-se a treballar. La presentació per a demà ja entrar en matèria perquè estem en segon de batxillerat, que és un curs complicat en el qual hi ha un cert nivell d'exigència, hi ha una prova externa al final que obliga que el temari s'hagi de donar i acabar, temaris que estan molt ajustats i per tant no hi ha temps que perdre. I sense temps per perdre, comencen a passar llista. Arranca el curs 2013-2014. Les famílies que porten els seus fills a algun centre ocupacional sàpien que l'Ajuntament ha obert el termini per demanar les ajudes al transport escolar. Han d'estar empadronats a la Pobla i aportar el certificat de matrícula del centre. Les ajudes per a este primer quadrimestre les poden demanar fins el 30 de setembre. I esta setmana s'ha presentat una targeta que permetrà guanyar diners reciclant. Es tracta del Meu Compte Ambiental, una iniciativa que es posa en marxa a la Pobla i que permetrà estalviar fins a la meitat del rebut que paguem al Consorci de Recollida de FEM. El Saló de Plens de la Casa de la Cultura ha acollit la presentació de la targeta El Meu Compte Ambiental. Representants del Consorci de Recollida i Tractament de Residus València Interior, del qual forma part la Pobla, han donat a conèixer esta iniciativa per incentivar el reciclatge. I és que, com explicava el gerent del Consorci, Àngel Rodríguez, quan a la planta València Interior apleguen productes contaminants que no han estat separats a través de l'ecoparc, el procés s'encareix i amb ell el rebut que paguen els veïns de cada poble. Per este motiu, des del Consorci, el seu president, Javier Cervera, destacava la iniciativa presentada. Un carnet que des d'esta setmana poden traure's a l'ecoparc i que permetrà que les persones que porten residus reciclables allí o a l'ecoparc mòbil obtinguen vales de compra que poden aplegar fins a la meitat del que es paga en la factura del Consorci. Premiamos ese esfuerzo y el premio puede llegar incluso a suponer hasta el 50% de la cantidad que cada uno pagamos al año por el tratamiento de nuestros residuos. Si además este premio se convierte en vales para comprar en el comercio local, pues lo que hacemos es revitalizar el comercio, que también lo necesita, lo están pasando mal, y esto en definitiva lo que hace es dejar riqueza en la Pobla de Valbona. Un benefici doble: reciclar i revitalitzar el comerç local que es plasmava en esta firma del conveni. L'alcaldessa de la Pobla, el president del Consorci i el vicepresident de l'Associació de Comerciants rubricaven l'acord que permetrà que els punts per reciclar es canvien per diners de compra en la campanya de Nadal. El vicepresident de l'Associació de Comerciants valorava la iniciativa per l'estímul que pot suposar a les compres. Molt contents perquè este conveni que s'ha firmat va permetre als veïns de la Pobla
que obtinguen punts, després se transformen aquests punts en diners que van a vindre a gastar als nostres comerços. Des de la Conselleria, el director general de Qualitat Ambiental, Vicente Tejedo, assistia a l'acte per manifestar el suport de la Generalitat a esta iniciativa que s'ha fet realitat. Afirmava que reciclar és car, però una obligació europea, i que això fa que puga ser més econòmic. Ens pareix una idea genial. Tot allò que els que tenen l'obligació de gestionar els residus, que són els municipis a través dels consorcis, tot allò que facin per a millorar el reciclatge, per augmentar la quantitat de material que se puga reciclar, perquè el ciutadà se consciència i que en aquesta consciència al final de la correguda pagui un poc menys per aquesta basura que tots generem, és benvinguda. L'acte de presentació el tancava Mari Carmen Contelles. L'alcaldessa va destacar que amb aquesta iniciativa es pretén que les persones més implicades en el reciclatge i que contribueixen a abaratir el tractament de residus es vegin recompensades. Reciclar és canviar per punys i això val per a comprar. Targetes de compte ambiental només existeixen en 2 dels consorcis que hi ha a València i són poquets els pobles que han donat el pas. Volíem que aquesta iniciativa s'implantarà en la Pobla perquè veiem 3 vertients molt bones. Una primera vertient que anàvem a premiar a tots aquells veïns que reciclen en el nostre municipi. Per tant, estem fent que el nostre comerç s'incentive, que els nostres veïns i veïnes que reciclen siguin premiats per aquesta llavor de reciclatge i sobretot també cuidar el mig ambient. Entre els assistents, peticions del públic perquè el reciclatge es fomenta acostant contenidors als usuaris i valorant iniciatives com esta. La targeta del compte ambiental es pot treure des d'esta mateixa setmana a l'Ecoparc de la Pobla. Divendres passat s'obrien les portes del Centre d'Atenció Precoç perquè tots pogueren veure com es treballa amb els xiquets amb trastorns sensorials. Una visita guiada pel centre per acostar esta realitat. Jornada de portes obertes al Centre d'Atenció Precoç. L'ONG Cridam, que gestiona aquestes instal·lacions, convidava divendres a responsables de benestar social, familiars i persones que treballen amb xiquets amb dificultat sensorial a conèixer el treball que es desenvolupa al centre. Ha vingut a informar-me a veure de lo que se fa en el centre perquè tinc un xiquet que té un trastorn del desenvolupament i per això volia informar-me a veure què és el que m'oferien així. Amb una xicoteta xerrada s'explicava el tractament que es dona als menuts. El CAP atén xiquets des de 0 fins als 6 anys amb diferents trastorns de sensibilitat. L'objectiu és, primer que res, conèixer els símptomes que ens poden indicar que ens trobem davant d'un d'estos problemes i a partir d'ací com cal actuar. Per conèixer les instal·lacions municipals on es fa esta tasca, s'ha organitzat una visita guiada per cadascuna de les sales de les quals disposa. Sales per a visites i també per a treballar amb els menuts. I la sala que incorpora novetats, tant en el seu disseny com en les possibilitats que ofereix, és esta. Aurora és l'encarregada de gestionar els tractaments que es fan ací. Una sala que és única. Sí que hi ha sales d'integració sensorial, però aquesta sala està combinada amb una sala SNOCELE, una sala multisensorial. Aleshores, al ser combinada i els principis són combinats, és la primera a nivell nacional. Esto fue una idea que me propuso la asociación, la ONG Cridam, que se dedica al desarrollo de los niños y que lleva este centro. Entonces nosotros propusimos que una parte la podíamos financiar nosotros, todo lo que era la infraestructura, y que ellas entonces la asociación pondría el resto de aparataje. Con eso llegamos a un acuerdo y bien, en un par de meses prácticamente se ha puesto en marcha. La sala ja està en marxa i a ella acudixen cada dia per al seu tractament molts xiquets. Avui, però, és el torn perquè els adults s'acosten un poc més a aquesta problemàtica i a com encarar-la. Donar voltes per distreure l'atenció i després contestar a una pregunta. Vale, ya. 8 por 4 más 13 menos 5. ¿Cuánto es? Muy bien, muy bien. Ara, al contrari, totalment relaxats i quan no se ho esperen, han de resoldre un problema matemàtic. Són situacions que per a alguns xiquets és una realitat en tot moment. En esta altra han de provar a tallar un cercle, però sense sensibilitat a les mans es complica.
La verdad es que hasta difícil porque, claro, nos han dado guantes, además guantes gruesos, que lo que tenemos que hacer ha sido, con unas tijeras, recortar un círculo, que claro, para los niños que tienen deficiencia sensorial, que es lo que les ocurre, es muy difícil. Y ha estado muy complicado, más de lo que a un primer momento parece. Ulls tapats per a desenvolupar el sentit del tacte sobre aliments que han canviat la seva textura i també per comprovar com es defenen només amb l'olfacte. Són sensacions que equivalen als trastorns que pot patir un xiquet. Saber com són, què senten els xiquets, que tenen hipersensibilitat o hiposensibilitat, y fer les activitats que ellos fan para poder desarrollar mejor sus sistemas. La verdad que muy bien, porque son ejemplos que nunca, para sentirlos tú misma, que nunca, siempre te los cuentan un poco en teoría, pero no es lo mismo que cuando los sientes. Muchas veces estamos con el niño y mi marido y yo decimos, es que qué torpe, que es lo que decía, y claro, pero así lo entiendes más, ¿no? Dices, ya te puedes poner un poco más en su lugar. Moltes vegades els pares, els mestres i les persones adultes exigeixen als menors que realitzen activitats o que facin les exigències de la vida quotidiana en un nivell molt més elevat de les capacitats que tenen. Quan molts xiquets tenen problemes de modulació i de registre sensorial i no tenen la capacitat d'adaptar-se a les situacions com la resta. Una oferta àmplia per a tota una sèrie de trastorns que es poden tractar a esta sala. La Pobla gestiona l'únic centre d'atenció precoç que hi ha a Camp de Túria. I per a este divendres, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer ha organitzat una jornada d'activitats. Començarà a les 7 amb la projecció d'un curtmetratge sobre l'Alzheimer. Després es presentarà un quadern de treball per a persones amb esta malaltia d'Amparo Herrero. Tot seguit es faran dues xerrades, una per a persones que cuiden de malalts d'Alzheimer amb el nom Cuida't per cuidar i la segona sobre pautes de convivència amb persones malaltes. A les 10 de la nit es tancaran els actes amb un sopar amb entrepà de caça i ball. La jornada s'organitza amb motiu del Dia Mundial de l'Alzheimer. I en l'àmbit festiu, dissabte passat, Junta Local celebrava la proclamació de les falleres majors de la Pobla. Sara i Aroa visqueren el seu primer acte com a representants de la festa. 14 de setembre de 2013. A només 6 mesos de la nit de la planta dels monuments fallers, la Pobla proclamava oficialment a les falleres majors per a l'exercici de 2014. Com és tradicional, el centre social era l'espai que acollia la solemne proclamació de les màximes representants de les falles de la Pobla i les seues Corts d'Honor. La setmana passada tinguérem la despedida i esta setmana ja entrem en l'any 2013-14, en l'exercici 2013-14. Avui anem a proclamar a les falleres majors de la Pobla, que són unes xicotetes, la xicoteta és de categoria i la major ja no cal dir-ho, i a veure com ho fixa l'any. Comença un nou exercici faller i tot es renova. També els presentadors dels actes de Junta Local. Enguany, la responsabilitat és per a Imma Castillo, de la Falla Josep Antoni, i Sebastià Castillo, del Trinquet. Seguidament, feia acte de presència a l'escenari per a presidir-lo l'estandard i darrere d'ell els delegats de la Junta Local. Per últim, la presidenta executiva, Rosana Marín, i la presidenta nata, Mari Carmen Contelles. Arribava el moment de conèixer a les noves Corts d'Honor, 6 xiquetes i 6 senyoretes que representaran a les falles de la Pobla per tot arreu, junt a Aroa i Sara. La cort infantil està formada per les seguents xiquetes: Hanna, Xilet i Aleixandre. Ruth, Brines i Torralba. Roser, Pitarch i Garrido. Tina, Palacios i Tamarit. Carla, Esteban i Villascusa. I Costa, Esteban i Villascusa.
Tal i com arribaren dalt de l'escenari, se'ls imposava la xoia que les acredita com a membres de la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil de la Pobla any 2014. Seguidament arribava el moment de les majors. La cort està formada per Ana Carolina Martínez i Roc, Mari Carmen Vargas i Bataller, Núria Marí i Navarro, Rosalía Torralba i Juste, Concha García i Martínez, i Maria Chilet i Puertos. Amb les Corts d'Honor dalt de l'escenari només faltaven les grans protagonistes de la vesprada, les dos falleres majors. Aroa Sánchez i Chilet pujava la passarel·la amb tot el públic en preu. Primer moments de regnat, un regnat on representarà a tots els fallerets i falleretes de la Pobla. Després d'Aroa, torn per a Sara Alcócer i Novejarque. La pujada a l'escenari eren els primers moments d'un intens any que ara comença. Amb totes les protagonistes dalt, arribava el moment de la proclamació per Aroa. Jo com a alcaldessa demanar-te ixa responsabilitat, ixa valenciania que has demostrat en la teua falla i que ara anem a poder disfrutar tots els veïns i veïnes de la Pobla tinguent-te com a fallera major. Ja oficialment, com a fallera major, Aroa es dirigia a la família fallera de la Pobla. El dia que van ser elegides he esperat amb il·lusió que em proclamen fallera major. Ser la màxima representant infantil i representar a la Pobla és el màxim orgull que una fallera puga desitjar. I després d'Aroa, moment per a proclamar a Sara. Així que Sara, és un honor per a la Pobla d'Aigona que sí vaig a ser proclamada la nostra fallera major. És un honor com a dona i com a valenciana que sigues tu la màxima representant. Així que passem a l'acte de proclamació. Com a alcaldessa de la Pobla i en nom de tots els veïns i veïnes del nostre poble, jo te proclame fallera major de la Pobla d'Aigona any 2013-2014. Emocionada, Sara pronunciava les seues primeres paraules com a estàndard de les falles de la Pobla. Em considero per damunt de tot valenciana de cap a peus i sé que podré representar a la millor festa del món com els fallers poblats mereixeu. Poder compartir amb cada faller i cada comissió el meu somni és molt important per a mi, perquè sé que cadascú de vosaltres aportareu un poc per a que aquest any siga molt especial. Amb les dues falleres oficialment proclamades, arribava el torn de paraula de les autoritats. Com bé ha dit Sara també, és una Cort d'Honor peculiar i única. Cada una d'elles farà que este any tinga un tal un toc especial, un toc d'alegria i d'il·lusió, que al final farà que siga un any especial per a les nostres falleres majors. Que siga un any en el que treballem junts, un any en el que disfrutem de les falles, un any en el que vivim València i sobretot un any en el que siguem més companys, més amics i que demostrem el que som els valencians, que podem, que sabem i que anem a més. L'himne regional tancava un acte que dona el tir d'eixida a les falles de 2014. Amb este mes de setembre comencen ja les activitats culturals. L'escola de teatre, la de pintura i la resta de programació habitual es posa en marxa. Tornen les activitats culturals al nostre municipi després de l'estiu i ho fan amb una oferta per a tots els gustos i totes les edats. Des de contacontes per als més menuts a la Biblioteca Municipal fins als tallers de teatre per als més majors organitzats per l'Escola Municipal d'Arts Escèniques EMAE.
Aquesta setmana hem començat ja el que són les classes formatives. Entre setmana tenim especialitats de teatre infantil i dansa, tant en dansa contemporània com espanyol com en clàssic o ballet. El cap de setmana el dediquem dissabtes per matí a lo que és la part de teatre juvenil, que un poquet és la part més forta que tenim. De fet, molts dels que assisteixen dissabtes pel matí són alumnes no sols de la Pobla, sinó dels pobles del voltant de la comarca. Este cap de setmana s'enceta l'agenda cultural de la Pobla amb les festes tradicionals de la Verge del Rosari. D'altra banda, la pròxima setmana arrencarà la temporada de la Corporació Musical. L'Ajuntament de la Pobla vol que totes les persones del municipi puguen gaudir d'aquestes activitats amb uns preus molt assequibles. Convidem a tota la gent, és una manera on la gent poden tindre unes extraescolars, ja poden ser de totes les edats, des d'infantil fins a la dona més major que pot anar a divertir-se, tindre un poc d'oci com és la lectura o l'escriptura. Més que tot és fomentar, i més avui en dia, totes les associacions que tinguem a la Pobla, donar-li més carisma, més protagonisme, on diguem que la Casa de la Cultura, per exemple, este trimestre, el que és l'associació Casiopea i el que és l'EMAE, va tindre més potència. La gent que estigui interessada en apuntar-se a qualsevol d'aquestes activitats ha d'anar a la biblioteca municipal o a la llar jove del nostre municipi. I una de les activitats que poden fer ja este divendres és el taller de farolers de meló. Com cada any, la Casa Gran acull esta activitat lúdica per recuperar una tradició de la Pobla. A partir de les 6:30 els més menuts i a les 7 la resta de xiquets podran donar forma a uns farolets que després passejaran pels carrers de la Pobla. Anem amb la nova secció per acostar-los les ofertes de treball que es publiquen a través del Servei d'Ocupació de l'Ajuntament. L'acord que té firmat la Pobla amb la localitat de Barleben té una finalitat principalment econòmica i laboral i en este sentit ha estat l'última reunió celebrada a Alemanya, a la cual asistían una treintena de empresas. Dentro del acuerdo de colaboración entre el Ayuntamiento de Barleben y la Pobla de Valbona, que se suscribió en su día, hace un año, se han realizado una serie de acciones y ahora nos hemos adentrado en el campo de lo que es la movilidad de trabajadores y por lo que el Ayuntamiento de Barleben organizó un evento dirigido a los empresarios de la ciudad de Barleben y sus alrededores. Un éxito porque 30 empresas estuvieron disponibles para, de cara al medio plazo, tratar de encontrar una pequeña solución a esta problemática tan grande que tenemos en España. De estas 30 empresas hemos podido constatar la información que podamos dar desde aquí, desde nuestro centro de trabajo de la Pobla, lo que serían 10 ofertas que están relacionadas en restauración y camarero, gruistas y un educador. Aquestes ofertes de treball són per a les següents places. 4 cambrers, majors d'edat i amb experiència professional, 2 d'ells per a contracte indefinit. 2 cuiners per treballar a un restaurant. 3 operadors per a grua de 30 metres. Una plaça d'educador a temps complet amb titulació oficial per a un contracte de 12 mesos. I també s'està buscant treballadors per a l'atenció de persones majors on s'està valorant l'homologació d'estudis. El que hem aconseguit és sentar en primera persona a 30 empreses, concretament locals de Barleben, que han agarrat el compromís directe en l'Ajuntament de la Pobla, coneixen, ens fiquen cares i saben que som els responsables que estem darrere. L'objectiu també és que a través, diguem que, com si diguem el CERVEF en Alemanya, que òbviament no se diu així, també s'han ficat totes les mesures per a que sigui molt més fàcil la contratació. A part d'ahir, què s'ha concretat? Ja se van a concretar unes 20, se busquen uns 20 perfils, entre ells 10 es començaran ja s'han començat a enviar els currículums, els perfils que teníem en l'Agència de Desenvolupament Local que es complien eren gruistes, camareros, educadors i s'han enviat aquests perfils per a que la gent, les empreses allí, valoren si quadren el que es necessiten. L'alcaldessa de la Pobla ha assegurat que s'intensificaran les reunions amb Barleben i també amb l'Agència Federal d'Ocupació per intentar augmentar l'oferta laboral. De moment, el resultat es considera positiu. La valoració és positiva perquè, aunque és un treball dur, perquè no és fàcil, no està fàcil el canalitzar-ho, és un treball que dona els seus fruits i que al final la gent que ho decidisca i que no tinga així troba una eixida de treball, podrà anar-se'n i si quadra en el seu perfil tindrà aquesta eixida i aquests ingressos que estem esperant. Les persones interessades poden demanar més informació sobre aquestes ofertes de treball al Departament d'Ocupació del Centre Social.
Al Servei d'Ocupació de la Pobla trobaran informació d'una oferta de treball per a un restaurant de l'Eliana. Necessiten un cuiner amb experiència. Poden demanar més informació al centre social. Obrim el bloc dels esports amb una activitat nova que es feia dissabte a la ciutat esportiva de la Pobla. Es tracta d'un matí d'activitats formatives organitzada per l'empresa gestora de les instal·lacions i de l'Associació de Diabètics de València. La ciutat esportiva acollia dissabte una jornada organitzada per COU Central, els laboratoris Menarini i l'Associació de Diabètics de València amb l'objectiu de formar tant als malalts de diabetis en edat infantil com als seus familiars. Para hoy se ha organizado una actividad especial de promoción del deporte en particular. Está enfocado en este sentido para niños con diabetes. De hecho, la organizadora es la Asociación Valenciana de Diabetes. Se trata de que los niños que tienen diabetes pues vean en el deporte también, o sea, que pueden practicar tranquilamente el deporte y para ellos qué mejor que utilizar la ciutat esportiva, que cuenta con instalaciones perfectas para este tipo de eventos. Esta és la primera vegada que s'organitza una activitat d'aquest tipus a la Pobla. És important fer arribar el missatge. Esport i diabetis no estan renyits. És més, poden i tenen que anar de la mà. L'objectiu final és deixar clar tant als xiquets com als seus pares que poden practicar la gran majoria d'esports amb total normalitat. Un event que en la Pobla no s'havia fet mai. Jo crec que és un event interessant i important de cara als xiquets i a les persones que tenen aquesta malaltia de la diabetes. I el que han fet des de l'Ajuntament és oferir les instal·lacions i junten l'empresa COU Central i l'Associació Valenciana de Diabetes van a passar així un dia, van a fer un clínic, van a fer deport, van a fer tenis, van a fer futbol i després tindran una xarra en un endocrino i és una forma de que els xiquets que tinguin aquesta malaltia, que n'hi havia un bulo que ese dia que no podien fer deport, això ho tira per terra. A aquestes jornades estan implicats moltes persones i entitats. La del dissabte es va fer amb la col·laboració dels laboratoris Menarini. A banda de la part educativa, és molt important saber quins són els mitjans per a controlar els nivells de glucosa en la sang i com poder solucionar tant una possible baixada com una pujada durant la pràctica esportiva. Menarini en este caso lo que hace es colaborar con la Asociación de Diabéticos de Valencia. Tenemos unos productos que son específicos para los pacientes con diabetes y sobre todo los que hacen también la práctica del ejercicio. Nuestro medidor de glucosa, el Glucomen, tiene un marcador específico para marcar el deporte cuando un nene lo realiza y eso es muy importante en el cuidado y el seguimiento del nene. Des de l'Associació de Diabètics de València es vol fer arribar als afectats una idea molt clara. No basta amb un exhaustiu control de la dieta i dels nivells de glucosa. L'esport també és un gran aliat i qué millor manera que practicar-ho des de la infància. Potenciar la actividad deportiva en estos niños que tienen diabetes, pero en toda la población en general, y lo que se pretende es eso, que el deporte es un aliado para mejorar nuestra salud. L'esport és fonamental al tractament de la diabetis, però n'hi ha que estar preparats per als possibles riscos a l'hora de practicar-ho. L'activitat física obliga a adaptar les quantitats de les dosis a la intensitat de la pràctica per a evitar descompensacions. Lo que tenemos que hacer las personas con diabetes es medirnos, ¿vale?, para saber los niveles de azúcar en sangre que tenemos y en función de esos niveles tendremos que tomar un refuerzo a la hora de hacer deporte y luego mientras estamos haciendo el deporte, dependiendo de la intensidad, la duración y demás, tomar otro refuerzo si fuera necesario. Y dependiendo de esos niveles, como os he dicho, pues vamos a calcular si es necesario tomar lo que se llaman hidratos de carbono, que los hidratos de carbono están en los zumos, todo lo que sale de la tierra más la leche y los yogures son hidratos de carbono y la población en general y los que tenemos diabetes en particular, la mitad de lo que comemos diariamente tienen que ser esos hidratos. La primera part del dia va ser la més divertida per als xiquets. Les pistes de tenis de la ciutat esportiva van servir per a jugar a tenis i fer diferents activitats relacionades amb la raqueta. La pista de futbol sala també va ser un dels llocs on els xiquets van poder jugar i fer esport durant tot el matí. I esta setmana començava la Lliga de Futbol a la categoria primera regional. El Vallbonense encarava el seu primer partit amb un derbi comarcal. Nosaltres estiguerem amb l'equip per saber com es planteja esta temporada. La temporada 2013-2014 ja començà per al Vallbonense. Nova temporada, nous reptes i nova il·lusió per al primer equip que un any més està a la primera regional.
El club ha intentat reforçar una plantilla amb jugadors experts a la categoria amb l'ànim de poder estar lluitant per les primeres places de la competició. Más o menos hemos querido mantener el bloque de jugadores, siguen 15-16 jugadores en la plantilla el año pasado, se han marchado 3 o 4, ¿vale? Y eso ha hecho pues, que vinieran 3 o 4 jugadores nuevos, ¿vale? Hemos firmado a Javi, a Migue, que estaban el año pasado en nuestro grupo y conocen también la categoría y el grupo, que es lo que hemos querido reforzarnos con gente de aquí de la zona, ¿vale? Para que ya conocieran la categoría y pues intentaran acoplarse lo más rápido posible al equipo. El bon final de campionat, la temporada anterior, anima la plantilla a pensar que si a les primeres jornades les coses es fan bé, és possible poder lluitar al final de la Lliga per un dels llocs que dona el dret a pujar de categoria. L'objectiu és anar a tots els partits a poc. Nosaltres hem treballat dur durant tota la pretemporada i aquest equip s'ha format per estar allà dalt i per lluitar, per anar a preferent. La primera volta del campionat l'any passat va ser molt fluixa i l'equip arribà a meitat de lliga a pocs punts del descens, però amb el pas de les jornades el xoc va millorar i es convertiren en un dels millors equips de la segona volta, encara que ja no es va poder lluitar per res. Enguany es vol evitar el mal començament per a poder estar ben col·locats a la recta final. El año pasado, la primera vuelta, cometimos muchos errores, la segunda vuelta aprendimos de ellos y eso quizá pues, nos ha servido para este año saber que esto y esto no hay que hacerlo y esto es lo que hay que buscar. Pensem que la segona volta sí que ens agafarem més confiança i els resultats vingueren partit a partit i enguany, com s'ha format una partida bona i competitiva i la competició entre els companys i és la millor, pot tenir possibilitats d'estar i de lluitar en el títol. El Vallbonense va jugar el primer partit dissabte al Mas de Tous contra el Vilamarxant. A principi de Lliga i més a la primera jornada, tots els equips estan a nivells molt pareguts. Per això, jugar el primer partit a casa sempre és important. És important començar en casa i damunt debutant contra un equip que sempre ha sigut fort en la categoria, com és el Vilamarxant. Un derbi per començar és una de les coses més especials que pugui tindre uno a jugar a futbol. L'entrenador encara va més enllà i valora positivament el fet de començar a casa, ja que els donarà l'oportunitat de jugar també a casa l'últim partit de la temporada. Nosotros queríamos empezar en casa, porque eso significa que acabas en casa. Y aquí en el club ya me lo han comentado, que hace muchos años que no acaban en casa y bueno, ojalá se pueda acabar en casa y siendo una fiesta. Però tot això és només el principi i queda encara molt de treball per fer. El del dissabte va ser un partit molt igualat en el que el Vilamarxant va guanyar els 3 punts gràcies a un ajustat 0-1. El factor local no es va poder aprofitar i a la primera jornada arriba la primera derrota. La Falla Sant Jaume acollia diumenge la tercera jornada de pilota fallera. Veiem els resultats del matí. I per a este cap de setmana apleguen més activitats esportives. Dissabte a la pista del Mas de Tous es celebren les 12 hores de bicicleta. La jornada l'organitza la penya ciclista i comença a les 8 del matí. Al polígon de tir municipal s'organitza el 18è Campionat d'Europa de tir al colom a braç. El Club La Diana i la Federació organitzen esta prova que arranca dissabte a les 3:30 de la vesprada amb la tirada d'entrenament. Diumenge a les 10 del matí comença la prova europea en diferents categories. També diumenge de matí es fa el concurs de xoqueig i reclam. Serà una prova al parc municipal a partir de les 11. Dimecres 25 al centre social es fa una xerrada per als pares dels xiquets de l'escola de l'Atleti Vallbonense. Serà a les 7:30 al centre social. Fins ací l'informatiu d'avui. Recorden que Dijous Notícies es pot veure en les diferents repeticions del cap de setmana, que tant les notícies com l'informatiu complet estaran disponibles a la nostra pàgina web i al canal de YouTube. També que poden seguir-nos a Facebook. Per la nostra part és tot. Nosaltres tornarem dijous que ve amb tota l'actualitat dels pròxims dies. Els esperem. Que tinguen una bona setmana. Adeu.